Aquí no hi ha truc, aquí no hi ha truc. Ferran Palau, la càpsula que hicimos en el Vida for Musicians, i que bé que sonava, deies, no, Ferran? Que realment aquestes càpsules... Estan molt ben gravades, molt ben mesclades, el Pere, que és un això maestro. Que tu estàs molt ben acostumat, a gravacions finíssimes i cuidades. Bueno, tampoc tant, no et pensis, no? No tant. Rere les cortines tot és més precari. És molt més cutre, no? Claro, es veu el truc allà, tu en un sofà i dos micros i... Així tal qual. Sí. I aquí no hi ha truc, aquí ho hem lligat tot. Aquí no hi ha truc. Això sí que no hi ha. què tal? Primer cop que tocaràs el vaixell, el Vida? No. Ah, no? Ah, vale. No, jo vaig tocar el vaixell 2018. Ostres, doncs no sé si ets dels pocs que repeteix vaixell, no? Perquè no sé si hi ha hagut molts però repeticions de vaixell. Se'n va... El barco no se repite. Se'n va permetre triar escenari. Ah, sí? Una cosa molt heavy. Ei, com és? Pues això, que em van preguntar, el Dani em va preguntar i quin escenari és el que et faria més il·lusió tocar. I havia tocat aquí, en aquest, com es diu? El d'Estrella d'Am. En el Totxo vas tocar algun cop? Sí, fa dos anys, el 2021, l'any aquell salvatge. Vale, sí. Clar, ja tots vam tocar una mica en els escenaris sí, voluminosos. Exacte. I, bueno, va estar guai, però em quedo en el format del vaixell, perquè a més és un moment en què els altres escenaris estan parats, hi ha silenci, cosa que la meva música necessita una mica de silenci. La gent es reuneix allà, però amb un rotllo més tranqui, no? La gent seu al terra, no? Seu en el terra, sí, a mi això m'encanta, ultra hippie, m'encanta, no sé. Guai, molt feliç d'estar al vaixell. I què tens preparat per avui, pel concert del vaixell? Alguna cosa diferent o serà... És la gira que estàs fent ara o hi ha alguna adaptació pel lloc on farem el concert? No, tocarem el repertori que estem tocant ara, que consta de gran part del disc nou i després doncs, agafem els hits de tota la vida i a donar una mica de pinso, que a la gent li agrada. I no sé, ja està. Però realment crec que mai s'ha fet un concert en banda al vaixell, no? No em consta. No ha passat. Jo... Però cada cop l'estan ampliant una miqueta més. Ja, bueno. Clar, que aquest any hi haurà els planetes. Però és en format reduït. Clar, una aquí mica, hi ha hagut piano, hi ha hagut no. Kiko Veneno, que no sé si tenia dos o tres músics. L'any passat cop... el Niño d'Elche ja eren uns quants allà dalt, també. Nosaltres venim amb tot, tal qual, tota la banda, tal com és. I llavors, presentant el nou disc, llavors, quan presenteu els discos, sobretot oferiu molts temes del nou disc, i llavors píldores de l'altre, no? Sí. Bueno, sí. Perquè clar, la gent normalment reclama los hits, no? I molts grups acostumen a fer una mica al revés, no? Tindreu els hits de sempre i llavors fotrem les 3 o 4 singles o 4 temes del nou disc. Ja, no, nosaltres no. I a més, jo sempre faig tot el disc nou i després vaig tirant enrere en el temps, diguéssim, no? I acabo amb les cançons més antigues. Vale. I... crec que amb el públic li triomfa això, ja els hi mola, no sé. I és una manera que no hagis de pensar gaire a la setlist, no? No t'estàs pensant i ordenant... No, simplement avui tenim una hora per tocar, he tret algunes cançons, ja està. No. Però no, però va. I a més funciona com un tiro. El que sí que fem, per exemple, és agafar cançons que no havíem tocat gaire en altres gires, o cançons que no estan molt explotades i una mica les revisitem, saps? Això és que ho fem. Sí, el disc que hem dit que durava uns 26 minuts, o així, l'últim que has tret, toques això gairebé en directe i després hi ha una mica de varietat dels discos anteriors. Exacte. I aquest disc, clar, heu fet aquest videoclip... curtmetratge. Curtmetratge, que té aquest ambient enmig d'un bosc i una cosa màgica i tal. Ostres, crec que és com el lloc ideal on fer el disc, no? El vaixell, que està com dins de la temàtica. M'agradaria que apareguessin aquells dos tios, Ja, tio, però... formen part de la fantasia. Yeah. No, saps? Clar, no viuen al món real. I seran qui vulgui els veurà. Clar, no? Qui si vulgui... vols veure de nit a altes hores, i podries inclús veure'ls per allà pel bosc. Sí, sí. I com va sorgir la idea aquesta de fer aquest curt, dedicat tant treball a l'estètica? I... perquè, joder, aquí hi ha una feinada. Ve més de tu, la proposta és del Pablo Maestre, o com va sorgir tot això? Ens vam conèixer ja fa uns anys, vam fer una primera cosa junts que va ser Flora Kike, que és també com un doble videoclip, curtmetratge rodat a Suècia, i ens vam fer molt col·legues i ens va quedar pendent fer un altre projecte. I un dia li vaig tirar la idea aquesta dels monstres i ell té una carpeta plena d'idees i una d'aquestes carpetes posava monstres. Ah, sí? Hòstia. I va ser en plan, vale, jo tinc també idees de monstres.
i anar estirant el fil. No sé, el Pablo està més boig que jo. O sigui, jo estic també poc. Així amb una mica la idea ochentera de pel·lis... Amb nostàlgia d'aquest tipus de pel·lis i d'aquesta manera de fer les pel·lícules. Saps? Amb efectes especials in situ, no digitals. Exactament, ni... sí, amb explosions. Per exemple, en el nostre curtmetratge, el Sniff, que és el protagonista, es va inflant perquè li agraden molt els pastissos, sí. I llavors arriba un moment que li rebenta la panxa, sí. Llavors hi havia penya que estaven allà fent els efectes especials, doncs enxufant nata i fent xorros de nata. I tirant-li a la cara a la penya, no? Sí, aquest tipus de coses són increïbles de fer. Després de veure també, però jo sóc molt fan d'aquest tipus de pel·lis. I, no sé. A mi l'estètica em porta una mica també al Donde viven los monstruos. De... Sí, hi havia alguna cosa d'influència, sobretot més de la part del Pablo. Les, sí. les meves idees de monstres eren com més Barrio Sésamo, potser, saps? Vale, més titelles. Sí, més precaris, no? Més xungos, i el Pablo volia acostar-se a algo que es pogués humanitzar i que la gent empatitzés amb la mirada... que sentís pena, perquè com que s'havia de morir al final, doncs volia que fes molta pena. Clar, aquella pel·lícula també té un element musical molt important, perquè la música és de la Carenou, de les Yeyeyes. Sí. És una i fa com unes cançons infantils i tal, molt xules, que vaig buscar un dia, perquè li vaig voler posar a la meva filla, no sé com em vaig inspirar, i no hi és a l'Spotify, no hi és a l'Apple Music, i crec que la trobes a YouTube només, la banda sonora. Jo no l'he vist aquesta pel·li, la tinc allà pendent encara. Ah, és molt xula, molt xula, perquè tracta de... Aquesta violència infantil cada vegada es vol frenar, saps? Doncs allà... Sí, el llibre me l'he llegit i tal, però no l'he vist adaptació. I em fa pensar també com es deien aquelles pel·lis, rotllo Labyrinth de Cristal Oscuro, no? Tot aquell mundillo de muñecos, sí, i tot aquest això. És el, aquest és el nucli de la idea. O sigui, jo estava per Nadal, Nadal passat, no, l'altre, veient aquestes pel·lis, que són les pel·lis que jo veig per Nadal, no les que em ve de gust, allò que tothom ho fa, no? Que té les seves pel·lícules i les torna a veure per Nadal. I estava en aquell moment de necessito idees per un nou disco. I em vaig enxufar el Laberinto i va ser en plan, ja està, ja tinc la idea. Puto David Bowie, tio, allà. Cabron, pregonant. I Jim Henson, la figura de Jim Henson, de fet ha sortit un documental fa poc. Sí. El recomano a la gent que el vegi perquè copsin tota la dimensió d'aquest personatge, de la feina que ha fet i de com ha tirat endavant projectes que a priori no tenien pinta de ser comercials. Ja. Saps? Clar, que ara ho tenim molt integrat, no? Però clar, no era una cosa... Nosaltres fent aquest curtmetratge érem molt conscients de que no seria un hit, saps? De que la gent li diria, a mi em sobra la polla als monstres, saps? Vull dir, nosaltres ens hem deixat la pell fent això, però per passió, no per una estratègia comercial ni res així. I Jim Henson era així, no? De cop tenia un somni, una visió, i la volia dur a terme per satisfer la seva inquietud artística, més enllà de si era una bona idea o una mala idea, no? A nivell comercial. És que de fet, l'Sniff aquest estèticament hauria de tirar enrere, no? I els 80 sí que eren més, abraçant més aquesta idea de la possibilitat de que algú desagradable pogués molar, no? És com es deien, al Sesame Street hi havia els altres, com el Fraggle Rock també, Fraggle que havien Rock, uns bitxos allà, fotien molta por, el de la basura i tot això, és com dir, el això ho han de mirar nens, tio. Sí. Era increïble, però tots eren com dius, això no, això és molt trash, realment. És molt trash, però penso que la gent pot arribar a empatitzar amb aquest tipus d'estètica si li dones un context, saps? Jo pensava, o penso, que el context d'una sortida d'un disc pop és perfecte per desplegar tota aquesta... estètica, no? I tot aquest imaginari, perquè està totalment fora de context. Yeah. I tu saps, no? Que la música et permet fer això, acostar-te a tot el que t'agradi. Si t'agrada el hockey, mujeres, podeu treure un disco de hockey, sí. No? Amb samarretes de hockey, si t'agrada el que sigui, la natura, els animals, jo què sé, pots acostar a tot, no? Quin serà el següent concepte pel següent disc? Hi ha alguna cosa que estiguis obsessionat ara i que diguis, ostres, igual... Tinc moltes idees. Però no he triat encara un tema. Però, per exemple, m'encanten els documentals de desaparicions. Ui, però això per fer un disc és... És brutal. Saps? Buscar la manera de fer una portada que suggereixi desaparicions. Un Se Busca. Se Busca. Gone Girl, la pel·li aquella... Malfari, també. Sí, els papers a les faroles, no? Sí. Bueno, això hi havia el videoclip de Coffee and TV de Blur, no? Hòstia, brutal aquell vídeo, tio. Sí. No, que era del cartró de llet. Ah, vale. Sí, que anava Sí. Jo no sé si un tema, per exemple, que podria ser pel següent disc o pel que sigui, i que també teniu en comú el Pol, i ara mateix amb mi, és el tema gorres. Vull dir, ah, hòstia, los gorreros, el tema gorres o no?
Bueno, jo això ja fa dies que ho gasto, jo ho tinc una mica trillat, de però per fet. Això dic... Ferran és pionera, la gorra. Hi ha alguna raó perquè la teva persona és amb gorra? Raó concreta? Concreta, no. A mi les coses m'arriben soles, tio. Sí. Mai, o sigui, m'arriben i les utilitzo. És casualitat total. O sigui, per una portada estava amb la Martina Matencio, que va fer la portada del Blanc, el meu tercer disc, sí. I pues, jo buscava maneres de tapar-me la cara perquè no m'agrada que se'm vegi la cara a les portades. Vull sortir, però no del tot, saps? I amb ella dèiem idees i vaig portar gorres, amb les mans, no sé què, i vam fer una combinació d'una gorra vermella amb la P, que suggeria Palau, i un cel així de nuvolets. Però que això deu ser dels Philadelphia... Dels Phillies. Sí. De béisbol. Sí. Sí. Però després veu fer aquestes gorres, no? I tant, les continuo fent. Vale. I he canviat el disseny mil cops, vull dir, els colors, el que... Sí, m'encanta. I ja no, està. No han vingut al Philadelphia 75ers a dir-te que és la seva? No. No, perquè la P, no sé si es pot veure aquí... Aquí, això està arrodonit, vale? L'original ho té punxegut. Ah, ja està, tot calculat. Salvats, xic-xac. Ja ves. Estirant una mica allà el vector, no? Exacte, la volta, ja no és el mateix. Ja està. I llavors ja vas decidir que sempre aniries amb gorra? O... Bueno, era un element que em feia reconeixible. De cop la gent em coneixia pel de la gorra, el cantant de la gorra, el de la gorra, el de la pell, el de la gorra. Venia moltes gorres als concerts i, no sé, no soc gilipolles, saps? Vull dir que és una cosa que anem a aprofitar-ho, va. I la gorra és un element, a vegades em diuen, no és una mica infantil, però jo trobo que és un element molt d'avi. També, sí, hi ha molt avi amb gorra. Sí, molt sí, avi amb gorra, sí. I per mi els meus màxims referents estètics en quant a la moda sempre són els avis. Mm. Sempre intento fer-los fotos i guardar-me idees de com vesteixen els avis. Mm-hmm. Sí que, i són molt de gorra, sobretot a Collbató. Jo m'imagino que la idea aquesta de que la gorra és un element infantil és més urbà. Vaig arribar un dia a la conclusió... Skater, no sé què... I també pels edificis, perquè a l'haver-hi més ombra, la gent a la ciutat no necessita portar gorra tot el dia. Però en canvi, si vius a Collbató, si vas sense gorra pel carrer, encara que sigui hivern, fa bona insolació, saps? I tu, Pol, la teva relació amb les gorres, quina... Tu tens una col·lecció de gorres guapes, sí. De Caja Rural, aquesta sí. Aquesta és guapa. Tinc unes quantes de Caja Rural, que l'altre dia vaig veure un article que deia la moda de lo cutre, que s'estava posant de moda gorres de Caja Rural, les... Bambes del Lidl i coses així una mica bizarrines. Això ve de lluny ja, no? O què? Jo crec que sí, però vaja, el digital ho va descobrir la setmana passada. La meva relació amb les gorres és una qüestió de... per tapar-me la coronilla, perquè no es cremi, doncs em poso una gorra. Que molts cops sembla, es posa gorra per dissimular que està calvo el cabron. I és com... No, per protegir-me la vida. I quan entro a un lloc normalment doncs, m'ho trec. Però bueno, ara amb aquest solaco també m'ho foto. Sí. No, ara és l'hora gorres i estem tots aquí amb la gorra. Bueno, tu no has explicat la teva gorra, què passa? La meva gorra, mira, la meva gorra és una gorra del Vida. Molt bé. L'any passat el Dani va dir l'uniforme del Twitch serà portar la gorra del Vida. Aquest any no ho ha dit, però jo les duia. I jo no sé, per cosa casual, estic fent que al matí, com que no toca el sol, faig el Twitch sense gorra. I al migdia, com que em poso la gorra per anar per aquí amunt i avall i tal, ja me la quedo i el Twitch de tarda és amb gorra, i el de matí és sense gorra. Clar. I a més, si et poses gorra, al cap d'unes hores ja no hi ha vuelta atrás. No, els cabells ja et queden marcats, ja no pots. No. Em queda marca, inclús, aquí al front. De fet, ja ens van dir, un dels grups que vam entrevistar l'any passat, van veure aquestes gorres del Vida i van dir, uah, it's a five panel. Es veu que és una gorra que li diuen five panel, que té com cinc, no sé, i que estan molt ben, o sigui, que estan ben considerades aquestes, eh? Jo crec que estan ja una mica... Són una mica 2020. Sí, pot ser. A mi m'agrada més el cutre. Trobo que la gent porta ara molt la gorra com més així, saps? Després hi ha les gorres planes, no? Sí, deixar-la una mica, no? A mi m'agrada una mica deixar-li aire aquí. Una mica de... I després els que la porten directament sobre el cap, no? Amb la visera plana i sobre el cap així, no? No heu vist això, que la porten com així. És un tema, les gorres, realment, eh? Com així, directament sobre el cap, i que sembla que el cap sigui més alt. Clar, aquesta no és molt alta. Amb l'adhesiu aquest, aquí, que es deixen, que se ve, que són oficials. Sí, es deixen l'adhesiu, és veritat, d'oficial. Però això crec que és una moda ja... Sí, no? Obsoleta. Sí, era nova fa 5 anys o 10 anys, potser. I t'anava a dir, el teu últim disc del 2021, quin és el motiu que et fa... tornar a fer un altre disc. Tu, que vas acumulant una mica de cançons, o també hi ha una mica de pensar hòstia, fa molt que no giro, ja em ve de gust una mica de que entri una mica de diners al meu compte corrent, traiem alguna cosa per fer una mica de festivals, una mica de concerts... Està crujiendo? Està crujiendo, sí. Està crujiendo. Cuidado. No, ja està.
Bueno, jo faig música. Que no és indigne, vull dir, si et dediques a això, dius, hòstia, haig de currar d'això, no? D'entrebar d'això. De cas, l'excepcional va ser parar. Saps? Per mi, el natural és estar fent música i estar tocant en directe, és el que faig, és el que m'agrada fer. I si no ho faig, em sento que em falta alguna cosa a la vida, no? És com... Però clar, en algun moment s'ha d'oxigenar tot, no? I està bé tenir aquesta sensació de paro i torno a arrencar. Interessant, tampoc ho necessitava, però interessant en tot cas. I clar, és que si hagués esperat més, llavors se m'haurien acumulat la música, que això no mola, saps? Yeah. Perquè quan passa massa temps, intento que no passi gaire temps entre que faig un disco i el trec, no? Perquè llavors és com que et representa, et sona fresc, està... I se m'hauria acumulat massa música, perquè és inevitable. Per mi fer... Tens costum, tu, de en algun moment del dia, seure... Clar, i és que és una forma de ser, no és una activitat professional. O per mi val més enllà, és una forma de caràcter, quasi. Yeah. Saps? Tu, soc música, vaja. Yeah. Jo soc música, saps? I ja està. Igualment, durant aquest paron, crec que has estat currant a Hidden Tracks, vull dir que tampoc no hi ha hagut molta... No t'has allunyat molt de lo musical. No gens. He estat com... Sí, ficat a dintre igual, sense tocar escenaris, però ja està. Sí que diré des d'aquí que, joder, ha sigut complicat econòmicament perquè, bueno, me n'he donat molt fort que necessito els ingressos dels concerts i més si he d'invertir en un projecte nou, no? Clar. I, joder, mola ser conscient d'això, no? Que estem en un país que un músic no pot parar de tocar. Si para de tocar no té ingressos, no té cap tipus de... Per com va Spotty, com va Sky i tot això, doncs tampoc certs. Bueno, i també parlo de... Joder, em comparo Catalunya o Espanya amb països tipus França que tenen això de la intermitència artística, no? que està contemplat, que els músics són treballadors i que, igual que un altre treballador, necessita un paro, no? Ha de descansar, crear una obra nova per tornar al ruedo. Pues, aquí no tenim res d'això. I jo, a nivell creatiu, com deia, soc molt ambiciós i necessito pasta per invertir en els meus projectes. Pues bueno, he tingut molta penya que han posat diners, sobretot en el curtmetratge, productores i gent que s'ho ha pres en plan com un projecte personal i han dit anem a posar pasta aquí perquè ens mola i és un projecte guapo. Però, clar, depens molt d'això, de la moguda privada, no? I, joder, al principi molaria que hi hagués una mica de protecció pels artistes que necessiten parar uns mesos, un any, dos. Sí. Jo em vaig entrar fa res que hi ha, no sé si es diu... Hi ha com unes ajudes de mobilitat que em pensava que eren només per demanar si anaves fora o alguna cosa així, però n'hi ha per moure't dins de Catalunya i dins d'Espanya. Crec que la seva en el gener, hi ha com dos convocatòries i et serveix bastant per cobrir gastos de carretera, d'hospedatge i tot això. Vull dir sí, hi ha cosetes, la Lluís de... La jo no estic molt enterat d'això, però vaig dir, he fet el primo 17 anys, tio, sense demanar això. No, hi ha coses, o Ramon Llull també posa diners quan surts a fora, però has de fer una sortida fora d'Espanya, bueno... No és fàcil. Són moltes cosetes, però has d'estar molt al tant. No hi ha subvencions per treure un disc, per preparar un disc, produir un disc... Sí que n'hi ha. Sí que n'hi ha, eh? Sí que n'hi ha, sí que hi ha aquest tipus d'ajudes. Però al final el músic viu de tocar en directe, no? El seu ingrés i amb el que menges és tocant en directe. I quan deixes de fer-ho, no sé, s'hauria de cotitzar d'alguna manera, no, això? I després tenir un petit paro, jo què sé, no sé, trobar alguna manera que això fos possible. Ara, de moment, t'espera una gira llarga o com ho tens previst? Espero que eterna. Eterna. per l'experiència que has tingut, prefereixes no parar, no? Però t'agrada no parar de tenir bolos? És el que anava a dir, que jo soc molt feliç fent discos i tocant en directe i no necessito parar per pensar... No, jo ara estic de gira, però ja estic composant temes i tinc ganes de gravar-los. I espero poder treure un disco l'any que ve i un altre l'altre i anar fent discos, que és el que em mola, i tocar en directe. Com al final tens gairebé la setmana per tu i els caps de setmana vas sortint, vas movent i vas fent coses. Claro. Sí, ja estem. Això que és que hem d'acabar, eh? Ens diuen... Jo no sé si vols preguntar-li la pregunta que has fet pensat a Doc pel Ferran Palau. Quina era? La penúltima, aquí, que has dit. Hi ha preguntes que pensa el Pol, que dic... Per què aquesta pregunta ha decidit fer-li el Ferran Palau i no una altra? Perquè no és una pregunta que li faci a tothom. És com aquesta ha decidit que pel Ferran Palau és aquesta. Tindrà els seus motius. Sí, i aquí hi ha algunes que, de fet, les reciclaré per algun altre artista. Això, algun remei... Perquè aquesta nit porto dues nits que em piquen molt els mosquits. Algun remei així casero, ràpid, per fugacitar perquè no vinguin els mosquits a taladrar-te la nit? Jo, a Collbató... Potser una mica ho he vinculat perquè, com que vius per allà... Sí, no, dona igual. No, pot ser totalment químic i...
Nosaltres tirem de, dels enxufes aquests. A casa, ah, sí? Des de fa molts anys tenim els mosquits tigre, collbató. Tirem d'això a la nit, vespre-nit, no? A les 7 o així, que comencen a entrar a casa. I per lo que és la pell, Halley. Ah, mític, sí. Halley és com bastant suavet. Que és un disc teu, no, Halley? No, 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 no. Halley és un segell discogràfic. Ah, això. Sí. Buah, ara he fet un... I un cometa, i un cometa. Sí. Ah, també és... I un cometa. I el Halley aquest, bueno, bastant bé, serveix de repel·lent i no fa molt mala olor, no és molt fort, així que aquí la meva recomanació. Perfecte. Veus, sabia que seria un expert en aquest tema. Anem a marxar amb algun artista d'avui. Tu acabes a les 9, no sé si voldràs veure alguna cosa després. Jo intentaré veure la Mar Pujol, que toca abans. Sí. Intentaré veure Stan Steele. Llàstima que és a la mateixa hora que sóc un bohemio, que també és molt maco. Però mig i mig. Hi ha, aquella nostàlgia de, de veure-ho, això. Ciutat... Sí, també, m'encanta. Derby Motoretas, m'encanta. Bueno, no sé. James Blake, veus? No perdo molt el cul pel James Blake. Bé, està bé perquè tothom sí que el vol veure, llavors podem anar a fer una altra cosa. Jo sóc més fan dels Burrito, Kachim, de Stan Steele, tot això. Sí. Va, doncs posem Ciutat, no? Val? Sí, va, vinga, perquè la Mar Pujol vindrà d'aquí una estona i, sí, per no avançar-nos a esdeveniments. Moltes gràcies per donar-nos una mica el teu temps. Que vagi bé el concert.